A diferència dels grans partits tradicionals, a Barcelona en Comú no li devem cap favor a cap gran empresa i no estem endeutats amb cap entitat financera. Nosaltres només ens devem a la gent i és per això que, quan cal, podem confrontar privilegis i actuar contra els abusos de poder, perquè a nosaltres no ens compra ningú. I és per això que hem pogut fer coses que ens deien que eren impossibles, com per exemple, multar a una gran empresa com Endesa, per tallar el subministre a veïns i veïnes vulnerables incomplint la llei. És per això també que hem pogut recaudar més de 60 milions d'euros de frau fiscal de grans empreses que no pagaven els impostos com en canvi hem de fer els veïns i les veïnes. És també per això que hem pogut posar multes a entitats financeres a fons voltors que pretenen especular amb l'habitatge, practicant assetjament immobiliari contra els nostres veïns o mantenint pisos buits. Aquestes i moltes altres polítiques, perquè puguin continuar, necessiten mantenir la llibertat i l'autonomia de la nostra formació i de la nostra campanya. Per això us animem a participar. Podeu fer-ho a través de la campanya de crowdfunding, a través d'un donatiu, a través d'un préstec. Et necessitem a tu, veí i veïna, per fer que aquesta campanya sigui possible.